Bona nit i benvinguts a un nou Cardedeu informatiu. Bona nit, Norma. Bona nit, Txell. Avui destacarem dues institucions de Cardedeu que rebran una creu de Sant Jordi, els germans Castellsplanes, que seran els primers cardedeuens que rebran aquest guardó, i dos establiments del nostre poble que han rebut també un guardó de la Generalitat per ser establiments centenaris. Comencem amb el sumari. Els germans escenògrafs Castells rebran el 4 de maig la Creu de Sant Jordi. És la màxima distinció que atorga la Generalitat de Catalans del món cultural i associatiu en reconeixement a la seva trajectòria de més de 30 anys fent escenaris de teatre, cinema i televisió. Aquest dissabte també rebran la Creu de Terme de l'Ajuntament de Cardedeu. L'agrupació coral cardedeuenca celebra un altre acte del seu centenari, una passejada musical pels racons de Cardedeu vinculats a la seva història i en què implica entitats de Cardedeu com els Trabucaires, els Bastoners, l'agrupació sardanista i l'associació Artescena. El museu inaugura una mostra dedicada als oficis antics vinculats al poble. L'objectiu del museu és que a partir dels objectes exposats puguin recuperar la memòria oral de les persones que les van fer servir. Cardedeu acull el Campionat de Catalunya de judo. En les categories infantil i cadet són les categories més importants per consolidar un esport que va en alça. El germà Jordi i Josep Castells rebran els primers cardedeuencs que rebran una creu de Sant Jordi de part de la Generalitat. L'acte oficial d'entrega serà el proper 4 de maig, però abans aquest dissabte rebran la Creu de Terme per part de l'Ajuntament de Cardedeu. Per la creativitat i l'ofici demostrats al llarg de més de 3 dècades i la seva valuosa contribució a la cultura. Aquest és el motiu pel qual la Generalitat de Catalunya ha decidit atorgar la Creu de Sant Jordi al taller Castells i Planes de Cardedeu. En Jordi i en Josep Castells, els germans al capdavant d'aquest taller, ho valoren com un reconeixement col·lectiu a l'ofici d'escenògraf. És un reconeixement al treball, a la feina, a la dedicació, a l'estimació al món del teatre, del món de l'espectacle, i que nosaltres hem tingut la sort que ens hagin escollit per això, però penso que són molts els tallers que estan fent aquesta feina que fem, que estan donant aquesta part que no la veu ningú. La cerimònia d'entrega de la Creu de Sant Jordi a tots els guardonats d'enguany serà el proper 4 de maig. Abans, però, els germans Castells estan també convocats el 25 d'abril a l'Ajuntament de Cardedeu, on rebran el màxim reconeixement atorgat al municipi. En aquest cas, la Creu de Terme. La Generalitat va lliurar la setmana passada els premis als establiments centenaris de Catalunya. Entre els gairebé 60 guardonats, n'hi ha dos de Cardedeu. Prat Carnissers, d'una banda, amb una parada al mercat municipal, va rebre el guardó per ser un dels 34 establiments que enguany compleix 100 anys. L'altra guardonada va ser la pastisseria Domingo Vila pels seus 244 anys d'història. Els orígens de la pastisseria Domingo Vila es remunten al 1770. Inicialment va ser un forn de pa, però cap a mitjans del segle XX va iniciar-se en el món de la pastisseria. La pastisseria va començar en l'any 1949, quan el meu pare es va fer càrrec, es va morir el seu pare i va agafar el negoci, i ell ho va fer més tipus pastisseria. I llavors es venien molts borregos a Barcelona. A més de continuar elaborant els borregos, el dolç típic de Cardedeu, la pastisseria Domingo Vila aposta per un producte artesanal. Doncs mira, és un tipus de pastisseria molt artesana. Moltes coses encara les fem a mà. Sobretot màquines en tenim, perquè la tècnica és la tècnica, però molt manual tot. I el producte molt natural, sobretot. Una mostra clara del seu caràcter artesanal el trobem en el forn de llenya que presideix l'obrador on s'hi fan els seus dolços. De fet, es pot afirmar que la qualitat dels seus productes és la millor garantia d'un establiment que es troba a les portes de celebrar el quart de mil·lenni. Aquest cap de setmana ha tornat al Cultural Plat. Com cada any, els cardedeuencs podien triar entre un menú o un pack per barrejar amb sopar amb un espectacle. Des de circ fins a teatre, a música i cinema. Nosaltres hem acompanyat a un grup de joves que no s'ho han volgut perdre. Cinema i sopar de restaurant. Aquest és el pack que ha triat aquest grup de cardedeuencs que, com molts, no s'han volgut perdre el retorn de la cultura al plat. De fet, han repetit l'experiència de l'any passat. Doncs perquè l'any passat també, evidentment, ho vam fer i ens va agradar molt. I acompanyo a la meva parella i d'alguna manera també li agrada molt el cinema i bueno, fem un dissabte amb sopar.
Asseguren que no van gaire sovint al cinema perquè els sembla massa car i sopar de menú en un restaurant ho fan molt de tant en tant. Per això han aprofitat la proposta de la cultura al plat per gaudir d'aquestes dues activitats. Jo crec que és una bona proposta perquè dinamitza la vida associada del poble de Cardedeu. Aquest any fins a 12 restaurants de la vila han participat a la cultura al plat i s'han programat més d'una desena d'activitats culturals. Aquest dissabte s'ha celebrat una nova edició de les botigues al carrer. Els venedors coincidien en que és una bona proposta, sobretot per donar-se a conèixer. També apuntaven que el fet de ser el centre els beneficiava. En aquest sentit, alguns van reclamar que l'activitat s'estengui pels diferents barris del poble per tal de poder arribar a més cardedeuencs. La iniciativa de botigues al carrer se celebra dues vegades a l'any i els venedors aprofiten per oferir tant productes de temporada com per fer liquidacions d'estocs. Els 100 anys de l'agrupació coral cardedeuenca s'han festejat aquest cap de setmana amb una passejada musical que ha passat pels llocs emblemàtics de la història d'aquesta coral. A més, el Cercavila ha comptat amb la col·laboració de diverses entitats del poble. Dues salves dels trabucaires han inaugurat la passejada musical que ha organitzat la coral cardedeuenca per celebrar el seu centenari. La primera actuació d'aquest cor ha estat des del balcó de l'Ajuntament. I de l'Ajuntament cap a la plaça de l'Església, on els esperaven el ball dels gegants de Cardedeu. A la plaça de Sant Corneli ha estat el torn de la colla bastonera i una nova actuació de la coral, acompanyats també del grup de música tradicional Bas i Vents. Des d'allà han anat a la Torre Montserrat, on el grup de teatre Artescena ha ambientat una actuació de caramelles de la coral tal com eren a principis del segle XX. Aquest recorregut es va pensar precisament per implicar a tantes entitats com poguéssim de cultura popular, de Cardedeu, per fer una festa una mica transversal. El recorregut ha fet una nova parada a la plaça de la Cançó Catalana, al costat de Can Serra. La coral ha cantat aquí, acompanyada del grup de l'Escola de Música Lluís Collell. La darrera actuació ha estat a la Casa Espinac, actualment seu del Casal de la Gent Gran. El punt i final d'aquest recorregut musical de la coral l'han fet acompanyats de l'agrupació sardanista de Cardedeu. L'exposició Oficis de Cardedeu del Museu Arxiu Tomàs Balvei fa un recorregut per la història dels oficis més tradicionals, des de les granges de bestiar passant per la pagesia fins als tallers i obradors del centre de la vila des de finals del segle XVIII fins als nostres dies. Una Thermomix per fer-se la permanent, una calculadora de mitjans del segle XX, o el got per servir el cacaulat durant l'Exposició Universal de Barcelona de 1929. Aquests són alguns dels objectes que es poden veure aquests dies al Museu Arxiu Tomàs Balvei de Cardedeu. L'exposició Oficis a Cardedeu recull objectes que van des del món de l'agricultura i la ramaderia fins a la indústria tèxtil, que actualment ja és inexistent. Amb aquesta exposició es vol fer, també, un exercici de memòria oral. A partir de l'exposició que la gent podrà venir a visitar, pensem que molta gent ens passarà informació oral. Per tant, podrem complementar el que és la documentació d'aquestes peces i d'aquests oficis. Aquesta col·lecció s'ha fet a partir de les més de 8.000 peces de les que disposa el museu en el seu magatzem. Moltes d'elles provinents d'aportacions fetes per cardedeuencs i cardedeuenques al llarg dels anys. A més, l'exposició ha comptat també amb la sessió temporal d'objectes de famílies de Cardedeu. La mostra podrà visitar-se fins a mitjans del mes de setembre.
Aquest dissabte s'han reunit les tres juntes d'escoltes de Catalunya a Cardedeu. La trobada de treball ha servit per avançar en el procés d'unificació d'aquestes tres colles. Les tres associacions escoltes de bas català, que actualment concentren més del 90% dels agrupaments catalans, s'han reunit per negociar la seva unificació en la Federació Catalana d'Escoltisme. Hem vingut a fer una trobada de juntes de les tres entitats de la Federació Catalana, que són Acció Escolta de Catalunya, Escoltes Catalans i Minyons Escoltes i Guies de Catalunya, que ens juntem un cop a l'any o dos cops a l'any, les juntes de les tres entitats, per debatre o per treballar temes concrets sobre el procés d'unitat de la federació. Aquest cap de setmana a Cardedeu han parlat sobre aspectes com la participació i la comunicació interna de la federació, però no han pres cap decisió en ferm. Avui no hem arribat a decisions finals perquè era una jornada més de treball, més d'obertura, però sí que hem arribat a uns certs aspectes comuns, criteris de com hem de fer les coses. Ens ha anat molt bé també la visió d'algun expert que ens ha donat pistes i pautes de com treballar certs aspectes que potser estàvem una visió més genèrica i ens han ajudat a aterrar, a filtrar, diguéssim, cap a més detalls o pistes que ens poden donar elements per concretar molt més, no? L'escoltisme va arribar a Catalunya el 1910 i fins al franquisme va estar unificat. Ara es vol recuperar aquella estructura. Creiem que un escoltisme unit és un escoltisme que té molt més impacte sobre la societat i capacitat de transformar la societat a través de l'activitat diària dels agrupaments, però també a través d'una activitat a nivell nacional. La propera trobada serà al setembre. Fins aleshores hauran de concretar el full de ruta per poder-lo aplicar ja al curs vinent. Aquest dissabte s'ha celebrat la Fèria d'Abril al Parc Pompeu Fabra de Cardedeu. L'acte ha durat més de 12 hores i ha ofert dansa i música andalusa a tots els cardedeuencs que s'hi han apropat. Dissabte passat, la pista coberta del Parc Pompeu Fabra va acollir la setena edició de la Fèria d'Abril de Cardedeu. Aquest acte, organitzat per l'Associació de Veïns del Barri de l'Estalvi, va comptar amb gent de totes les edats. Va tenir lloc des de les 12 del migdia fins les 2 de la matinada. Van actuar diversos grups, com ara l'Associació Rociera de la Roca del Vallès i l'Escola de Sevillanes del Barri del Poble Sec. Tots els actes eren gratuïts. D'altra banda, 14 persones van treballar perquè tots els assistents tinguessin l'oportunitat de menjar allà mateix. Es venien entrepans, tapes típiques de la zona andalusa, refrescos, cafès, etc. Ens hem llevat i sabíem que hi havia la Fèria d'Abril, ha vingut un amic del País Basc i hem decidit venir a la Cerveja. Aquesta trobada va suposar una oportunitat per reunir cardedeuencs i altres pobles amb l'objectiu de recordar els trets propis de la cultura andalusa. Diumenge, Increcendo va omplir les butaques del Centre Cultural. És el grup coral de Granollers que va guanyar el programa Oh Happy Day de TV3 i en què hi canten dues joves del nostre poble. El grup coral guanyador de la segona edició del programa Oh Happy Day de TV3, Increcendo, van actuar davant d'un aforament complet al Centre Cultural de Cardedeu. Increcendo va cantar les cançons del programa, encara que també hi va haver sorpreses. Per demostrar el talent vocal, el grup coral, amb l'ajuda del públic, va crear una cançó improvisada basada en quatre notes aleatòries que la gent va dir. A més, va haver un moment per les emocions quan una figurant del grup va interpretar una cançó de Brest per una princesa negra, una cançó composada pel seu pare quan ell encara havia de néixer. La partitura d'una cançó molt important per mi, una cançó que va fer el meu pare. El fil conductor de tot plegat van ser les cartes. Cada persona del grup en llegia una i, segons la història que contenia, interpretaven una cançó o una altra. Les cançons entre si no s'assemblen gens, llavors fer una història era molt complicat i amb el tema de les cartes doncs ens en vam sortir prou bé. Doncs és la segona vegada que actuem aquí i encantadíssims, ja, o sigui, és una vibració superforta. Quan sortim i ens tornen a reclamar és genial poder donar-ho tot aquí. Finalment el grup coral es va despedir del seu públic fent una fotografia de record i un vis de la seva cançó estrella, Happy.
optimisme davant la possible recuperació del consum de roses de cara a Sant Jordi. El mercat de la flor i la planta ornamental de Catalunya estima que es vendran uns 7 milions de roses. La reducció de l'IVA del 21 al 10% i el fet que Sant Jordi caigui en dia laborable en són factors sens dubte favorables. És un reportatge dels companys de MUTV, la televisió del Maresme. Els floricultors, els majoristes de flor i els floristes encaren amb optimisme la propera diada de Sant Jordi. S'espera que la reducció de l'IVA del 21 al 10%, el fet que la celebració sigui un dia laborable i el repunt en el consum siguin determinants aquest any. Aquests dies el sector rep el major nombre de comandes i tot sembla indicar que recuperaran els nivells de consum de temporades enrere. Per Sant Jordi passa sempre el mateix. Al principi està tot com molt parat, fins que al final hi ha una explosió i normalment sempre va bé. La climatologia sembla que pinta bé, doncs esperem que més o menys sigui com cada any. En principi pinta bé, ha fet bon temps, una mica de massa fred a les nits, però bueno, en principi la producció ve bastant bé i jo crec que serà bo. Estem a precampanya, nervis, els pedidos comencen a haver-n'hi, però de moment la gent està bastant tranquil·leta. Els ànims, com que és un dijous i és entre setmana, creiem que serà igual que els últims anys i n'hi ha molt bé. El mercat de flor i planta ornamental de Catalunya és una de les zones claus d'on sortiran el major nombre de roses. Els experts preveuen que se'n venguin 7 milions. Tot i això, la majoria seran d'importació. I és que l'alta demanda, concentrada només en un dia, no permetrà que totes siguin d'origen català. Concretament, només un 15% de les roses venudes provindran de productors locals, principalment del Maresme. A veure, diuen més o menys que es venen 6 milions de roses, no?, a Catalunya aquests dies. Aleshores, amb la producció que hi ha aquí, clar, igual no hi hauria prou per assolir aquesta xifra. Aleshores, és una cosa que una mica involuntàriament hi és. A l'hora de vendre, el que és molt important és la confiança. I a l'IVA, diguéssim, la baixada dona molta confiança a la gent, no? Perquè al final es nota amb el preu, no? Perquè si passem del 21 al 10, doncs són menys diners que et costa el material vegetal. I això és molt bo. Home, l'IVA el que fa és que facilita la venda, perquè evidentment són més econòmiques, l'IVA és més barat i la gent doncs, té més facilitat a l'hora de comprar. Normalment sempre s'afronta bé i aquest any pinta bé igual que totes les diades. Potser va una mica tard, la gent li costa més decidir-se, però al final s'acaba venent, cada any s'acaba venent. Jo no he vist mai cap Sant Jordi que no es vengui. L'únic que pot afectar una miqueta aquest any, ja que la importació de Colòmbia i d'Equador és molt gran, sabeu ara que el dòlar està guanyant, ens està guanyant posicions a l'euro. Llavors això és l'únic que repercuteix una miqueta amb el preu de l'arròs que ens ve d'Amèrica, però com que la gent vol vendre, s'ajusten més amb els preus i els preus són més o menys els mateixos que l'any passat. La major part de les roses que es vendran seran d'Equador, Colòmbia, Holanda i d'arreu d'Espanya. Pel que fa a les varietats, destaquen la Freedom, la Red Naomi, Grand Prix i Samurai. La vermella es vendrà en més d'un 80% dels casos i la segueixen la blanca o la groga. Nosaltres, com a productors, doncs tenim la Red Corvette, que és com d'un color més ataronjat, més no és tan vermella, diguéssim, i té una obertura en forma d'espiral i molts pètals. I després tenim la Samurai, que és una rosa més fosca, diguéssim, amb un vermell més intens. Aquestes dues són les nostres estrelles, que no vol dir que siguin les millors, perquè de roses n'hi ha de moltes varietats i molts tipus i no pots dir que una sigui millor que l'altra, no? De cada 10 roses, 9 són vermelles, perquè és el nostre Sant Valentí, els catalans. És el dia de l'amor i de la... Llavors, què passa? Que l'home que regava la rosa vermella a la seva senyora ni regava una de blanca o una de rosa si té filles. Això és una tradició que s'està cada dia s'està augmentant més. Després tenim la rosa del Barça, la rosa blava, la rosa arcoiris, que és la rosa gay, que també se n'està venent molta, i hi ha de tot tipus de roses, hi ha tots els colors. Tu dius el color que vulguis i fins a negre. Bueno, hi ha rosa negra, també. Els floricultors maresmencs destaquen la singularitat de les seves roses per davant de les que arriben d'importació. La rosa d'aquí, la que està feta al Maresme, per exemple, el bo que té és la sanitat que té de la fulla. O sigui, és una rosa que no ha viatjat, que s'ha fet doncs, al cantó del mercat, com aquell que diu. Aleshores, la sanitat que té de la fulla i ho maca que és a l'hora de fer una foto, doncs no té res a veure amb una rosa que igual ha viatjat,
igual ha tingut un procés de fred, etc. O sigui, és una mica el quilòmetre zero, no? La frescor que té, no? Bueno, ja sabeu que aquí al Maresme tenim 4 o 5 productors molt bons de rosa, que és clar, aquesta rosa és collida del dia i entregada a les floristeries, i és una rosa de molta qualitat, cada any hi ha menys, però els productors d'aquí estan molt animats perquè ho vendran tot. Per això es té que portar rosa de tot el món. El sector és optimista davant la possible recuperació del consum aquest Sant Jordi. Això sí, ja es mostren preocupats pel Sant Jordi del 2016 i del 2017, que cauran dissabte i diumenge. Aquest cap de setmana s'ha celebrat el Campionat de Catalunya de judo de les categories infantil i cadet al nostre poble. Desenes de petits judokes han trepitjat els tatamis per fer-se amb algun dels trofeus, però també per demostrar que aquest esport gaudeix de bona salut al nostre país. Cita important la que s'ha donat aquest cap de setmana a Cardedeu, al Campionat de Judo de Catalunya en categories infantil i cadet. D'aquí n'han sortit els millors judoques catalans que competiran al Campionat d'Espanya. Les categories infantil i cadet són les més potents a Catalunya. Realment a Catalunya la categoria infantil i cadet és el nivell més fort que tenim, i realment és un potencial que realment estem treballant molt a nivell de federació i a nivell de club, perquè realment és el nostre futur a nivell català. Les grades eren ben plenes per gaudir d'un dels esports que passa més desapercebut a casa nostra. Paradoxalment, per això, des dels clubs i la Federació Catalana de Judo s'assegura que és un esport en ple creixement. Cada vegada estem creixent més a nivell de llicència, perquè realment a les escoles també s'està fent judo i de les escoles és quan passen al club. Això no és només una impressió. Com a exemple, al Campionat de Judo de Catalunya hi havia 160 judoques cadets i 180 d'infantils. Molta gent, encara que no ho sembli, o sigui, lògicament no podem comparar-ho ni al futbol ni al bàsquet, però realment avui, entre la participació de cadet infantil, aquí participaran pràcticament quasi 400 competidors. El Campionat d'Espanya se celebrarà a Jaca el proper 16 de maig. Tornem a posar la mirada en la natació sincronitzada. I és que el Club Natació de Cardedeu va participar al Campionat d'Espanya que es va celebrar fa unes setmanes a Elx. La seva entrenadora, la Txell Paipoc, ens ha explicat com els va anar. Era la primera vegada que participaven al Campionat d'Espanya, però havien fet mèrits per ser-hi. No en va, es van proclamar campiones de Catalunya. A Elx s'hi van assolir i es podria dir que sobrepassar totes les expectatives. El Campionat d'Espanya, clar, hi ha un nivell molt alt, però estem molt contents dels resultats que vam obtenir. Hem de tenir en compte que en el que es diu combo, que és el que fan amb música totes a la vegada, una estona estan totes, una estona fan dos, una estona fan tres, però sense tocar mai la paret. El que és en combo van quedar onzenes, després van fer una petita penalització i van quedar 12. Davant nostre va quedar el Mataró i el Sabadell, que són dos clubs de Catalunya també, que tenen molts més anys com a club que nosaltres. Per tant, ens vam apropar moltíssim a ells, cosa que ja és un gran progrés per nosaltres. I clar, va ser 11 de 18 clubs totals, però hem de tenir en compte que n'hi havia en el Campionat d'Espanya una trentena, el que passa que no tots tenien suficients nenes per fer un combo. El proper compromís de les nedadores serà aquest mateix estiu en una nova edició del Campionat d'Espanya. En Jaume Fort és una figura ben coneguda al nostre poble, ja sigui per la seva faceta esportiva, com també la política, ja que va ser regidor al nostre poble. Hem parlat amb ell per saber quins plans té de cara al futur, ara que ja ha aconseguit la seva fita més imminent, aconseguir que l'handbol Cardedeu ascendís a Primera Catalana. En Jaume Fort és tot un referent dins el món de l'handbol, encara que potser també ho hagués pogut ser com a jugador de beisbol. I és que de petit jugava els dos esports fins que va haver de triar-ne un i va decantar-se per l'handbol. Una decisió que no li va anar gens malament. Vaig anar pujant les categories fins a cadet, aquí a Cardedeu. A cadet de segon any em va venir a buscar el Granollers. I després doncs, vaig estar a Granollers. El Granollers va ser on vaig donar el salt a la Divisió d'Honor. Vaig poder debutar diguéssim, a la Lliga Estatal, a el que és avui en dia la Lliga Sobal. I bé, doncs vaig estar a Granollers 6 anys
I sense donar-me compte, allò es va convertir en handbol professional, es va convertir en la meva professió. De Granollers va marxar cap a València. Després va jugar a Santander i els últims 5 anys va jugar a la Bundesliga alemana. Es va retirar als 38 anys. Des de llavors ha tocat moltes tecles. Ha format part del comitè organitzador dels Jocs Asiàtics a Qatar, del de l'Eurobàsquet 2007, ha entrat en política com a regidor a Cardedeu i ha col·laborat amb la Federació Coreana d'Handbol. Justament Corea del Sud pot ser el seu proper destí. Aquest projecte bàsicament és un projecte de tecnificació de porters d'handbol. Es tractaria d'estar en el centre d'entrenament olímpic que hi ha a Seul, i en allà doncs, treballar amb els porters de les diferents seleccions nacionals, tant masculina com femenina, a nivell absolut, a nivell júnior, a nivell juvenil, i doncs, bé, és una experiència que ja ho he provat, ja sé el que és, va ser molt positiva. Si marxés seria fora fins al novembre i tornaria amb la temporada de competició ja encetada. Assegurar per això que li agradaria seguir dirigint el primer equip d'handbol de Cardedeu. M'interessava un grup motivat per aprendre, o sigui, que tingués il·lusió per millorar, perquè això és el que em mou. És a dir, el dia que vegi que arribo aquí i no hi ha aquesta motivació per millorar, per superar-se, jo aquí s'obro. A Cardedeu hi ha format una família i té una empresa de serveis esportius. Si a tot plegat se li sumen els 11 trasllats que du a l'esquena, en Jaume diu que li és complicat seguir vinculat al món de l'handbol professional, si bé assegura que no descarta res i que li agradaria seguir l'handbol de ben a prop. I acabem, no abans, sense repassar les notícies més destacades al sumari. Els germans escenògrafs Castells rebran el 4 de maig la Creu de Sant Jordi. És la màxima distinció que atorga la Generalitat de Catalans del món cultural i associatiu en reconeixement a la seva trajectòria de més de 30 anys fent escenaris de teatre, cinema i televisió. Aquest dissabte també rebran la Creu de Terme de l'Ajuntament de Cardedeu. L'agrupació coral cardedeuenca celebra un altre acte del seu centenari, una passejada musical pels racons de Cardedeu vinculats a la seva història i en què implica entitats de Cardedeu com els Trabucaires, els Bastoners, l'agrupació sardanista i l'associació Artescena. El museu inaugura una mostra dedicada als oficis antics vinculats al poble. L'objectiu del museu és que a partir dels objectes exposats puguin recuperar la memòria oral de les persones que les van fer servir. Cardedeu acull el Campionat de Catalunya de judo. En les categories infantil i cadet són les categories més importants per consolidar un esport que va en alça. No, tio, no n'hi ha. I acabem, però avui tota la família de la tele volíem acomiadar la Júlia, la nostra companya, que durant més de 2 anys ha estat aquí amb nosaltres, i que ens marxa a Xangai a buscar una nova vida, no? Exacte. Què vas a fer-hi? Explica'ns-ho. Hi estaré un any, o potser un any i mig, es pot allargar, i acompanyo el meu nòvio, que li han donat una feina allà, i jo buscaré la vida. Digue-ho bé, marit. I si puc, marit. Ara hi ha marit, no perquè volia, sinó per conseqüències col·laterals. Però espero buscar-me la vida i continuar fent periodisme, que és el que m'agrada. Doncs moltes gràcies per tot, per haver servit amb nosaltres, per haver ajudat a nosaltres a... No t'emocionis, no t'emocionis. Que et recordarem que aquí tens una família i que... I tornaré, no et pensis ara que me'n vaig i no torno, tornaré. Molt bé, doncs us deixem amb el programa de Batalletes i nosaltres ens tornem a veure dijous. Moltes gràcies.